Aquest stand que hem inaugurat aquest any a la 169 Fira de la Candelera és la tercera Fira d'Economia Social i Cooperativa que fem en el marc de la xarxa Ateneu Cooperatiu. Hem de ser cada vegada més estratègics i creiem que el cooperativisme ens pot ajudar moltíssim a impulsar projectes d'economia circular. De fet, en aquest stand tenim una mostra de 12 cooperatives de tota la zona de Baix Llobregat, de diferents sectors. Hem fet moltes reunions, trobades, conferències també amb cooperatives, moltes ja instal·lades al país, d'altres que es volen instal·lar. Des de Molins de Rei, tot el nostre equip, tot l'Ajuntament i les nostres tècniques fem moltes actuacions durant tot l'any per intentar impulsar tot el que és l'economia social gràcies a les cooperatives que van sortint. Per nosaltres com a Ajuntament, poder formar part de la xarxa Ateneu del Cooperatiu és una grandíssima avantatge perquè ens fa poder sumar esforços. Al Baix Llobregat realment cada vegada hi ha més entitats agrupades. Nosaltres com a Molins de Rei formem part de la xarxa Ateneu des de l'inici que es va crear. És molt important que cada vegada siguem més, els que estiguem en aquesta xarxa, cada vegada fem més actes i fer una fira no deixa de ser una altra activitat per mostrar els valors d'aquesta economia.